Bon dia a tothom, bon dia als nostres seguidors assidus de les nostres conferències. Ara és l'hora de ratllar d'un personatge que la veritat va estar molt lligada a la premsa catòlica per més que fora prevere i també en el temps que era seminarista ja escrivia als diaris i això. Com sabeu, tot això s'emmarca en el moviment de la bona premsa, un moviment que l'Església se fa palès en les darreres dècades del segle XIX. Els diaris que surten a Menorca de caire catòlic no és que estiguen absolutament tots lligats a aquest moviment. Hi ha capçaleres anteriors, hi ha capçaleres com el Bien Público, que encara que fos d'una confessionalitat expressa, però va sortir abans que aquest moviment hi és força. Però, en canvi, l'Iris, el Vigía, el Montetoro, això ja respon a una altra cosa. Un personatge com Antoni Coll, de Ferreries, que Miquel ens contarà com va ser la seva trajectòria i això realment sí que respon a aquest moviment. Sí que es va veure empès per l'organització que posàs en marxa Espínola, el cardenal Espínola des de Sevilla, que va arribar aquí i que va arribar amb ganes de fer coses. Bé, ell us ho contarà, que ho coneix a fons. Miquel, com vulguis. Bon dia. Bon dia a tothom. Primer de tot, com sempre, donar les gràcies a les persones responsables d'aquestes jornades que m'han convidat a participar-hi i també al públic assistent. Me comentaven, amb un cert to de pesar, que no han tingut un gran seguiment d'aquestes jornades que avui acaben. Jo, davant d'això, vull dir una cosa per començar, i és que si no em vaig equivocar, quan Jesús diu que on n'hi hagi uns quants units en nom d'ells, jo hi soc, no ho diu on n'hi hagi 50 o 60, diu on n'hi hagi 2 o 3, jo hi soc. Per tant, jo crec que encara que només fossin 2 ja seria suficient, deixar d'un tema com aquest, que com molt bé ha dit en Joan Cantavella, i dono les gràcies per aquesta presentació, la premsa catòlica a Menorca. Volia començar aquesta ponència d'avui amb una cita del profeta Isaïes. A la meitat de la vida me n'he d'anar, m'envien a les portes del país dels morts, privat dels anys que em quedaven. No veuré més el Senyor a la terra dels vivents, no contemplaré ningú més d'aquest món fugissent. Començo amb aquesta cita, que sempre m'ha cridat molta atenció, perquè és el que jo m'ha sortit del cor exclamar quan estudia la biografia d'Antoni Coll Marquès. I per què? Perquè allò que m'ha cridat l'atenció de la seva biografia no és que fos un líder destacat del moviment de segona premsa a Menorca, que fes prop de 160 articles en qüestió de 2 o 3 anys, i que fos un promotor del sindicalisme catòlic, com també explicarem avui. El que més em sorprèn i el que més m'ha fet interrogar en el meu cor és com va ser capaç de fer tota aquesta feina amb només 26 anys de vida. Perquè Antoni Coll Marquès va morir als 26 anys. La qual cosa és un seu fil biogràfic que és important destacar per començar. I de fet, ho dic amb molta honestedat. Quan jo vaig fixar en aquest personatge, va ser perquè ell va ser dedicari del Migjorn, que és el meu poble, com tots sabeu. I el Migjorn va tenir una activitat bastant destacada. Va ser el que va organitzar la primera vegada la cavalcada dels Reis Mags, a gener, després de Nadal. I també va tenir una implicació important amb l'establiment del perseguidor franciscà, que Migjorn tenia una història bastant llarga, però que s'havia quedat interrompuda a principis del segle XX. I tot això existeix a només 26 anys de vida, perquè va morir de tuberculosi quan era vicari del Migjorn, quan només tenia, com dic, 26 anys. Per tant, l'exposició d'avui vull que pivoti sobre dos pilars. El primer pilar, el que jo he dit, la vida curta d'Antoni Coll. Una vida curta perquè primer va durar 26 anys. I després també l'obra llarga,
perquè per contemplació de la vida l'obra d'Antoni Coll va ser molt llarga. Com deia Joan Capdevila, Antoni Coll neix a Ferreries. És fill de pagesos, Antoni Coll Pons i Maria Marquès Pons, i segons la documentació que tenim a l'arxiu diocesà, comença a estudiar a l'Ensenyament Conciliar de Menorca entre el 1911 i el 1912. Supera totes les assignatures dels 11 cursos que va estar estudiant amb bones notes, entre un 8 i un 9 a totes les assignatures, i a més també apareix citat freqüentment com un dels homes premiats a les festes de Sant Tomàs d'Aquino o també les festes que es fan en el començament de cada curs acadèmic. La primera d'estiu de l'any 1916, just quan està començant l'experiment de filosofia, perquè en aquella època els estudis del seminari estaven dividits en 3 fases: 4 anys de nativitat, 3 de filosofia i 5 de teologia. Quan començava ja per tant la segona fase, que era la fase de filosofia, Antoni Coll signa el seu primer article com a periodista en la revista diocesana Montetoro. Aquest article, com després veurem, és un article bastant, diríem, canònic, bastant normal, que no té res que us cridi l'atenció, només fa una crònica sobre la peregrinació en el santuari de la Mare de Déu del Toro. I ja signa aquest article barcelònic de José Román, que és el que després farà servir en tota la seva trajectòria. Però als mateixos temps que fa aquest article, com dic, molt normal, una crònica d'una peregrinació com tant que s'ha escrit a la premsa catòlica, en fa un altre de molt sorprenent, que és el que inicia, al meu entendre, la seva vinculació amb el coneixement de la bona premsa. A més, també, ho deia abans, la feina periodística d'Antoni Coll Marquès no es va quedar amb les paraules, no es va quedar amb la premsa o amb l'espai de la premsa, perquè ell també va ser un líder sindicalista. Ell va ser un dels grans promotors del sindicalisme catòlic a l'illa de Menorca. I ho va ser a partir precisament d'un article en el qual va posar la manifesta de la necessitat que hi hagués centres socials pels obrers des del punt de vista catòlic, perquè no tots els obrers anessin en els centres que estaven fundant socialistes, anarquistes i altres moviments d'esquerres. I això el va dur a col·laborar primer amb un capellà castrense, que és d'Antonino Arnal, en el qual també farem referència, i després també a ser un dels que van constituir la Federació Catòlica Agrària de Menorca. La fase final dels seus estudis en el Seminari Conciliar de Menorca, l'any 1921, comença a rebre les ordres menors que en aquella època rebien abans de poder ser ordenat de diaca i de sacerdot. I a més també, en aquests mateixos anys, l'any 22, es publica el seu darrer article, del qual tinguem notícia, perquè també és un altre element important de tenir en compte. Tota la feina periodística d'Antoni Coll és en l'època de sellarista. Quan és capellà no escriu articles. Deixa d'escriure l'any 22, que es va pensar que s'ordina de capellà a finals de l'any 22. Per tant, estem sabent tot d'una feina feta en època anterior a la seva ordenació sacerdotal. Aquest darrer article és un article que publica l'edició commemorativa dels 50 anys del Diem Público, dia 1 de març de l'any 1922, i és un article que s'intitula El periodismo carrera i defensa que es creïn les escoles de periodisme per tal de mostrar a la gent com s'ha d'exercir el periodisme i quines són les característiques pròpies d'aquest tipus de disciplina. Dia 12 de desembre de l'any 1922, el canonge penitencier Pablo Brunet Torrents, que en aquella època era rector del seminari, fa informe previ a la seva ordenació sacerdotal i escriu el que us posa a llegir. Don Antonio Coll Marqués, diácono, seminarista interno y alumno de quinto de Sagrada Teología, desde su última ordenación como diaca, ha permanecido larga temporada fuera del seminario para atender a su quebrantada salud. Sin embargo, según informes, siempre ha observado una conducta intachable. En el seminario se sujeta el que puede al cumplimiento de los actos disciplinares, observa buena conducta, recibe diariamente la Sagrada Eucaristía y se aplica cuanto puede al estudio. Y afegeix: sigue su afición a la prensa y al estudio de las ciencias sociales. Aquest informe també us posa manifest un altre element important, que és la malaltia. Antoni Coll, el jove, estava malalt, perquè és tuberculosa des de molts principis de la seva vida, i aquesta malaltia l'afecta fins que mor per aquesta causa, com dic, l'any 1926. Així tot, fa una feina que ara explicarà. Com d'abans, Antoni Coll és ordenat de capellà per les tèmpoles el mes de desembre de l'any 1922 i celebra la missa nova a Sant Bartomeu de Ferreries
dia 31 de desembre del 22, predicant un sermó a Canonge Magistral Guillem Capó Medina, que era director del diari Ignis. El seu primer destí com a capellà, i més menys únic, és com a vicari de la parròquia de Sant Cristòfol, del Mitjós Gran, i els primers anys d'aquesta dedicació pastoral es combina amb l'estudi de la llicenciatura en dret canònic en el Seminari Metropolità de València, on es gradua en el final del curs 1923-1924, juntament amb un altre prevere bastant conegut de la nostra diòcesi, que és Joan Florit Terrassa, que va ser un canonge també important de la catedral després de la Guerra Civil. Entre l'any 22 i l'any 24, que és quan acaba la carrera, diríem que té una activitat pastoral petita, perquè està, com dic, estudiant a València la llicenciatura en dret canònic. En canvi, a partir de l'estiu de l'any 24, diríem que la seva activitat es multiplica i comença a predicar a moltes bandes, comença a participar en diversos tipus d'actes litúrgics i pastorals, i també en diversos pobles predicant, acompanyant grups, etc. Com dic, són l'any 24. L'any 25, en canvi, veiem com pràcticament no té cap tipus de compromís. Però sí que sabem que el mes d'octubre, dia 21 d'octubre del 25, se'n va de viatge a Barcelona. No sabem els motius, però no seria difícil que fos per motiu de malaltia. Perquè, com dic, la mort d'Antoni Coll Marquès es produeix el 14 de gener de l'any 1926. Segons la partida de defunció, que consta en el llibre de funcions de la parròquia dels Mitjors, la causa de la mort va ser una tuberculosi laringe bronquial. Va rebre els darrers sagraments per part del beneficiat Rafael Bosch Ferrer, que també és un altre autor bastant conegut dins la nostra cultura, diríem, més recent, i a més l'Ignis deixa constància d'una grandiosa mostra de condol per part de tot el poble. Van assistir en el sepeli 26 capellans, 9 de Ciutadella, incloent 2 capítols de Terral, 10 de Mó, el rector i vicari del Castell, l'ecònom i vicari de Ferreries, l'ecònom de Fornells, el vicari de l'O i el vicari de Macarà. Una representació pràcticament de tots els pobles de Sina. Us és també una part sanatològica de l'Ignis, perquè és expressiva del que s'ha dit lliure 3 dies és millor. Todo el pueblo se asoció al triste acto y causaba honda impresión ver cómo derramaban con esas lágrimas no solo las mujeres, sino también los jóvenes y los hombres adultos curtidos en las luchas de la vida. El elogio era unánime y nos decía la persona que en el conjunto de elogios que se tributaban al señor Coll no había ni una nota discordante. Tan acertada y ecuánime fue su actuación. També des del bien público, des de Mó, es va dir que profundo pesar nos causa la noticia, pues el reverendo señor Coll, por sus virtudes y clara inteligencia, merecía el aprecio y la estima de cuantos le trataron, y nosotros tuvimos ocasión de saber apreciar sus altas dotes como sacerdote ejemplar y como periodista. I aquesta és la biografia d'Antoni Coll. Realment no van succeir moltes més coses en 26 anys que tampoc no donen per molt. Han vist la vida curta, passant a l'obra llarga d'Antoni Coll Marquès. En l'article d'Eclògic, que ara llegia un fragment que va publicar l'Ignis en sol de marc de la mort d'aquest sacerdot, hi ha una cita que s'atribueix en el degà Josep Febrer Allès, que és un capellà ferrerista també molt conegut i que era del seminari quan hi va entrar Antoni Coll Marquès. La frase és aquesta: no sé lo que haremos con Coll. Yo no había visto ningún seminarista con la actividad, iniciativas y proyectos que él tiene. Efectivament, causa perplexitat la quantitat d'empreses en les quals va involucrar Antoni Coll durant la seva curta existència de la Avui aquí, d'acord amb els continguts de jornada, ens hem de centrar en la qüestió periodística. Però tindria molt poc sentit si no vinculéssim aquesta qüestió periodística amb l'alt àmbit en el qual va actuar i en el qual, com des principi, va voler dur la realitat dels fets en les seves idees, que els àmbits del sindicalisme i de l'atenció catòlica en els obrers que en aquell moment començaven a tenir programes que avui denominam sindicals. D'ençà dels primers anys del segle XX, ja comença a generar la segona premsa a Menorca, i quan Antoni Coll va entrar al seminari. La diòcesi de Menorca seguia amb molt d'interès les activitats del centre sacerdotal Ora et Labora, que el Carrabó Espínola, que abans se de Joan Cantarella, havia fundat a Sevilla. En aquest centre Ora et Labora és on està l'origen de l'associació de la bona premsa, dins la qual s'inseriran totes aquestes activitats. Així, per exemple, si estiu de l'any 1914, el
seminaristes Miquel Vilabuger i Joan Amiral Marquès, que els dos declarats en capellans, van rebre 2 accèssits en el certamen periodístic promogut per Hora et Labora. I a més també en aquella època es va crear dins el seminari de Menorca un centre de propaganda, que era el nucli o l'òrgan que s'encarregava de vehicular o de promoure totes les activitats relatives a la bona premsa. Aquest centre el presidia en la primera època el rector Josep Febrer i el dirigia en Joan Marejan, que era un d'aquests seminaristes que va premiar el centre Hora et Labora. En aquest context es produeixen els 2 primers articles que d'abans d'Antoni Coll Marquès, signat com a José Román, que serà el seu pseudònim. El primer és aquest article sobre una peregrinació al Toro, el santuari de Mare del Toro, una romeria que suposo que Ciutadella i va arribar a peu fins al Toro. Ja dic que és un article molt substancial que no aporta res interessant en la tipologia periodística que es fa en aquest època. Ben al contrari, el primer article de José Román a l'Iris sorprèn per la seva modernitat, no tant en la matèria com en la forma. El tema és la celebració del primer dia de la premsa catòlica, que se celebrava el dia de Sant Pere i Sant Pau, el 29 de juny. Però la seva singularitat és que es tracta de la descripció d'una conversa telefònica entre el director de l'Iris i en José Román. I per tant és un article dialogat, la descripció és un article dialogat. I així, en José Román aprofita per dir, per exemple, que será un pueblo de Menorca que intenta celebrar en dicho día, de la buena prensa, una velada literaria musical y proyección de escogidas cintas cinematográficas. Y el director de l'Iris afegeix: lo que podrán hacer todos es asistir a las funciones religiosas que se celebrarán en el Día de la Prensa, orar por la difusión y desarrollo de la buena prensa y recomendar con insistencia su lectura. Per tant, veiem com des d'aquesta forma moderna, d'aquesta forma diferent, dona un missatge que tots ens podem imaginar, però d'una manera que realment sorprèn en els lectors. Aquell mateix any, l'any 1916, Antoni Coll pren part activament en el dia de la premsa catòlica de Ferreries, que és el seu poble de naixement, i presenta una ponència que titula Los estragos de la mala prensa, que era suposada la bona premsa, com és normal, i que va resumir l'Iris amb aquests termes. Estudió con acierto la prensa pornográfica independiente, exponiendo los tristes efectos que se siguen de la lectura de la primera y la ridiculez y pobreza de la segunda, que viene a ser el primer peldaño para pervertir a los pueblos. Al final expuso el modo del práctico de hacerles guerra e impedir que tomen incremento en ferreries. Una altra característica de la feina periodística d'Antoni Coll és que no li té molt els pols a l'hora de veure-se, que és una cosa que a vegades a les ciutats catòliques costa una mica, no? No té cap tipus de por i cap tipus d'elegància de criticar socialistes, de criticar la premsa lliure, de criticar el que li sembla que no està bé, que no es correspon amb les seves idees, amb les tesis que ell vol defensar. Durant aquest estiu, l'any 1916, en José Román publica 38 articles, entre juliol i setembre, i a partir del mes d'octubre diríem que van aparèixer mancoter. A partir del mes d'octubre només n'apareixen 9. Cosa comparativa si tenim en compte que ell havia començat els estudis al seminari on havia de ser alumne de primer de filosofia. Aquest conjunt inicial d'articles el podem dividir en 2 grups. Per una banda, comentaris d'actualitat política, que en aquell moment eren essencialment la Primera Guerra Mundial i, en el cas particular d'Espanya, el govern Maura, que en aquell moment diria la decadència ja de la fase de la restauració, i per altra banda, textos, diríem, apologètics, fent incidència en la forma de discurs. Des del punt de vista formal, val la pena també fer una distinció entre els articles, diríem, monogràfics, que tractaven dins del tema, i els articles que podem anomenar miscel·lanis. Miscel·lanis perquè tractaven diverses qüestions diferents d'un mateix article, que ell solia titular Hechos, Recortes i Comentarios. Ara us llegiré un paràgraf d'un d'aquests articles miscel·lanis, perquè hi ha una frase que al final m'interessarà molt poder reflexionar. Diu així exactament: El reverendo señor Francisco Gómez Rodrigo, recientemente fallecido en Almenara, ha dejado herederos de la mitad de sus bienes a 3 periódicos católicos de Valencia. Lástima grande que otras personas piadosas y ricas no imiten conducta tan ejemplar, favoreciendo la religión por medio de la difusión de la buena prensa. Bien, es verdad que la frase de que si San Pablo naciera hoy sería periodista merece ser reconocida y aceptada por todos los buenos, y no se crea por algunos que ejerciera su apostolado desde las columnas de un diario que no fuera cerrado y netamente católico.
Quipotest capere capia. Això vol dir que entengui, que pugui entendre que entengui. Y además, sabido es el refrán castellano, hacer bien a Milanos es echar agua en el camp. Com deia abans, s'octubre del 1916, Antoni Coll torna a començar els estudis en seminari de normalitat i durant aquella època publica pocs articles. A partir del mes de gener de l'any 17 no hi ha articles d'Antoni Coll a José Román a les pàgines d'Ilibis, sinó que la seva reaparició es produeix ja amb ocasió dels dies de la premsa del 1917, com dic, el mateix model que l'any anterior. En aquest cas, sí que ell diríem que es dirigeix molt clarament cap a tots aquells catòlics que des del seu punt de vista estaven inactius i no estaven o no volien fer es company, no volien fer les activitats que ell estava promovent. De fet, cita les paraules de Sant Mateu, no, qui no està per mi, està dins de mi, qui a mi no recull es camp, perquè el que vol és promocionar, que la gent sigui activa, que la gent estigui actuant en l'àmbit de la bona premsa. Durant l'estiu de l'any 1917, en José Román, Antoni Coll, publica un total de 34 col·laboracions a Ilibis. I durant aquest període hi ha dos elements que mereixen ser destacats. El primer element és que comença a fer articles narratius, articles ja de caràcter més bé literari. Abans d'època en feia monogràfics sobre temes, per exemple, polítics i també en feia de misclans. I a més hi havia una tercera categoria que serien els narratius. En fa, per exemple, un que es diu En el Valle Desierto, en el qual descriu l'obsessió de Nostre Senyor Jesucrist en un camp de batalla de la Primera Guerra Mundial després que hagin acabat els combats. I n'hi ha cosa també que ubica té un discurs apologètic, però amb una forma narrativa, amb una forma més literària que una altra cosa. I també val la pena destacar que en aquest estiu de l'any 17 fa una sèrie d'articles dedicats exclusivament a la congregació salesiana, abordant diversos aspectes relatius a quin col·legi que aquí coneixeu com de Caos. L'any 17 també la feina del Centre de Propaganda del Seminari de Menorca va rebre elogis per part de la revista Hora et Labora, que és allà on estava l'origen del moviment de la bona premsa. En particular es va destacar dos noms que ja he dit, que són Joan Benejam i Miquel Gomila, i també es va destacar el nom d'Antoni Coll Marquès. A més també, Antoni Coll va rebre un premi per part del Centre Hora et Labora aquell estiu i va començar a publicar articles tant a la pròpia revista Hora et Labora com també a un diari que es publicava a Barcelona, que és de Gazeta de Catalunya i que era tradicionalista, que es fa, com dic, a la ciutat de Barcelona. Aleshores es produeix aquest canvi o aquest element afegit que volia comentar en el dia d'avui, que és Antoni Coll com a impulsor del sindicalisme catòlic. Dia 3 d'agost de l'any 1918, trobant que s'ha preparat una nova temporada d'estiu, que era quan ell feia aquesta feina periodística, Antoni Coll, José Román, publica un article que es diu Renovació Social, en el qual fa una cosa que li agradava molt, que era fer com una recapitulació així molt heroica de la història d'Espanya, acabant xerrant de Felip II i acabant dient que havíem acabat molt malament i concloent amb una vinga, va, és hora de començar una regeneració, és hora de tirar per mà i és hora de començar a aixecar cap. I en aquest article de Renovació Social el que fa és proposar el primer principi, proposar fundar centres socials per obrers catòlics, centres socials per treballadors de pensament catòlic. Y escriu això que corregirá breumente. El procedimiento socialista, cada vez más desacreditado, camina veloz hacia su estruendoso fracaso. Los sindicatos y patronatos católicos de todos los órdenes adquieren cada día nuevas proporciones, haciendo desafiar hermosos días de gloria para nuestra querida nación. Y nuestra patria chica, nuestra querida Menorca, ¿duerme aún el sueño letárgico causa de la apostación de nuestra España? Triste es confesarlo. No obstante, quizás sea excesivo el alcance de tal confesión. Menorca aún no ha hecho lo que debiera, pero Menorca se prepara, acaricia planes y ya proyectos, resolver dificultats. Efectivament, en aquell moment ja Antoni Coll estava pensant en com podia solucionar aquesta absència d'activitat des del punt de vista laboral. I la seva idea era com de crear centres socials obrers. Per aconseguir aquest projecte, primer succeeix una cosa, i és que es produeix una aliança entre José Román i un altre autor d'aquella època, que va fer també molt de mal a la banda de Bo, que era un capellà que firmava com a P. de Campo, que era un capellà extrínsec, foraster, que és d'Antonino Aznar. Estava destinat
les bases de l'exèrcit que estaven a Mo i escrivia el bien público articles de temàtica social. És per això que tant pres com llegeix aquest article de José Román demanant crear centres socials obrers, ell fa un altre dient on és una gran idea, hem d'anar pambant, hem de promoure aquest apostolat social que José Román està proposant amb els seus articles. I llavors també es produeix un fet significatiu, i és que José Román passa d'escriure El Iris, que és on havia escrit tota la seva obra fins ara, a El Bien Público, per tant també va escriure a la banda de Mo. I allà escriu bàsicament 5 articles dedicats a el que ell diu l'ambient social, els quals comenta les problemàtiques dels obrers des de la perspectiva de les classes. I com dic, l'element característic d'aquesta segona vessant de sobre llarga d'Antoni Coll Marquès és que no es conforma amb les paraules, i vol dur a la realitat el que està proposant en unes pàgines de la premsa. I per aquesta raó, les idees que està explicant des de l'any 1918 es concreten el mes de maig de 1919, quan viatja a Menorca un capellà que és de Pere Pura, que era missioner de l'Immaculat Cor de Maria i que és delegat de la Confederació Nacional Catòlica Agrària de Catalunya i les Illes Balears. Aquest senyor ve aquí acompanyat de 2 propagandistes també d'aquesta mateixa institució i fa diversos dies de propaganda per tots els pobles i aconsegueix fundar sindicats catòlics a 9 pobles: Ciutadella, Mo, Oló, Es Mercadal, Falaries, Es Migjorn, Gran, Sant Lluís i Sant Climent. A més, dia 16 de maig, es celebra a Es Mercadal la substitució de la Federació Catòlico-Agrària de Menorca. Segons l'article arqueològic que l'Iris dedica a Antoni Coll, al qual fa referència abans, va ser ell un seminarista quien gestionó y consiguió la venida a esta isla del Padre Pura. És a dir, sembla ser que va ser ell que va aconseguir aquesta fita. I de fet, la festa que es va organitzar el 31 d'agost de 1918 per inaugurar la social de la Federació Catòlica Agrària de Menorca, que es va fer a Mo, ell va intervenir com per explicar quin era el producte i quines activitats que havien promogut fins aleshores aquests nous sindicats catòlics creats a l'illa de Menorca. Aquests són els 2 punts que us volia explicar en relació amb l'obra llarga, en contraposició a la vida curta, d'Antoni Coll Marquès. No obstant, ara per acabar aquesta ponència, crec que encara estic a temps de superar, m'agradaria tornar sobre un punt que ell va tractar, i és aquell primer fragment que us he explicat, on té aquella frase que jo vaig pensar molt tots els setmanes quan preparava aquesta ponència. Si Sant Pau fes avui, seria prohibista. Això ja ho firmava l'any 1917, com hem vist abans. I és una pregunta que jo la faig avui. Si Sant Pau fes avui, seria prohibista. Crec que el que he explicat fins ara em mereix fer alguna reflexió per acabar. Alguna reflexió sobre el paper de l'Església en la premsa del segle XXI. I la faig sobretot amb la vista posada que demà, que és el dia de l'Ascensió, celebrarem la Jornada Mundial de les Comunicacions Socials i que a més el Papa ens emet aquest missatge, parlant amb el cor, a la veritat i l'amor, per preparar aquestes jornades que demà celebrarem. Bé, com deia, l'any 1916, Antoni Coll ens diu això, ens diu que si Sant Pau fes avui seria prohibista. Aquesta frase no és seva, aquesta frase s'atribueix a un capellà que es diu Giacomo Alberione. El beat Giacomo Alberione, que és el fundador de la família Paulina, que són el conjunt de congregacions religioses i instituts de vida secular consagrada que s'inspiren en Sant Pau de Tars i es dediquen sobretot a l'apostolat en els mitjans de comunicació social. El beat Giacomo Alberione va néixer l'any 1884 i va morir l'any 1971, de manera que va ser coetani d'Antoni Coll Marquès. Aleshores, la premsa que vam conèixer tant un com l'altre era molt diferent a l'actual, i amb tota seguretat reunint les característiques necessàries perquè una celebració tan ambiciosa com aquesta, que si Sant Pau fes avui seria prohibista, pogués ser veritablement certa. Qui era Sant Pau? Sant Pau era un jueu convers que va dur la bona nova de Jesús en els gentils i que amb les seves epístoles va construir alguns dels pilars teològics més importants de la nostra fe, per sobretot amb la doctrina del cos místic de Crist que s'explica a la primera carta dels Corintis. De fet, fa pocs dies, literalment dimecres d'aquesta setmana, que dimecres 6 de Pasqua, vam llegir a la missa de cada dia el passatge dels Fets dels Apòstols que explica com Sant Pau fa un discurs a l'Areòpag d'Atenes. L'Areòpag era el lloc on es reunien els governants d'Atenes en l'època, òbviament, en què Sant Pau vivia, en el primer segle després de Crist.
I ens hi diu: atenesos, veig que en tots sou molt religiosos, perquè recorrent la ciutat i contemplant els vostres llocs sagrats, fins i tot he trobat un altar que porta aquesta inscripció: el Déu desconegut. Doncs bé, el que vosaltres adoreu sense conèixer és el que jo us anuncio. Sant Pau reconeix una qualitat de servitori, aquesta religiositat es poble d'Atenes, per fer-la servir de punt de partida de la seva predicació. Una predicació que més anuncia la vigència, perquè recordem que també diu en aquest discurs Sant Pau: ara Déu passa per alt els temps viscuts a la ignorància i fa saber als homes que tots i a tot arreu s'han de convertir. Ens diu els atenesos: som molt religiosos, però us heu de convertir en Déu, en Jesús, en Déu, no? Que realment és el Déu veritable. L'exemple de l'Areòpag, que és això que posa en evidència, que és periodisme, és un ofici que hauria encaixat prou bé amb la personalitat i la vocació de Sant Pau, que no se'n pot agrair a l'hora de proclamar el missatge de l'Evangeli davant d'un públic pagà com era el de l'Areòpag d'Atenes. Ara bé, està clar que el seu periodisme hauria estat molt més preocupat pels fons que per la forma, per allò que havia d'explicar que no per com ho havia d'explicar. I en aquest sentit, el paral·lelisme amb Antoni Coll, professor Roman, és molt clar, perquè el nostre autor també es va atrevir en tota casa d'articles monogràfics, miscel·lanis, dialogats, narratius, per aconseguir el seu propòsit, per aconseguir transmetre les idees que defensava. En aquest sentit, hi ha una frase de l'assaig del Papa, la jornada mundial de les connexions socials, que m'agrada molt i que hauria un problema sobre les quals pensa poc. Diu això el Papa: tot xerrant de Sant Francesc de Sales, que és els patrons periodistes, afirma que ens recorda Sant Francesc de Sales que som allò que comunicam, una lliçó que va corrent avui, en un temps en el qual, com experimentant sobretot a les xarxes socials, la comunicació freqüentment s'instrumentalitza, sobretot perquè el món es vegi com voldríem ser i no com som. La instrumentalització de la comunicació suposa que aquesta deixi de ser una manera d'aproximar-nos a nosaltres, per esdevenir una realitat en ella mateixa. En altres paraules, l'objectiu no és tenir un missatge per transmetre, sinó comunicar per comunicar. Així com moltes vegades sorgeixen aquestes renous confuses que també denuncia el Papa, perquè en els camps de la informació no ens ajuden a discernir en la complexitat del món en el qual vivim. I afegeix encara el Papa: la crida a parlar amb el cor interpel·la radicalment el nostre temps, tan propens a la indiferència i la indignació, a vegades sobre la base de la desinformació que falsifica i instrumentalitza la veritat. En un entorn com el nostre, que el Papa descriu amb aquestes paraules, segueix tenint sentit l'aforisme que estem comentant si Sant Pau hagués sabut ser periodista? Jo crec que no. Jo crec que no, perquè la comunicació actual té dues característiques que la fan molt en fora de com comunicava l'apòstol dels gentils, que són la brevetat i la immediatesa. Primer, la comunicació actual exigeix missatges cada vegada més curts. Un text de l'extensió de la carta als romans, per posar un exemple que tots coneixem, avui és impossible que canviï el missatge social, però també el mitjà de comunicació. Avui no hi hauria cap llei que volgués la carta de romans. La premsa d'avui cerca abreviar missatges d'una manera que moltes vegades és incompatible amb desenvolupar un missatge mínimament complex. És cert que molts escriptors, començant per jo, volien fer un esforç per ser més breus, per ser més sintètics, però no hem d'oblidar mai que aquesta síntesi és una virtut molt difícil de treballar i que en qualsevol cas els matisos són necessaris a vegades per transmetre un missatge que sigui fidel a la veritat. Els evangelis diuen moltes frases que triomfarien a Twitter. No tingueu por, la veritat us farà lliures. Jo soc llum del món. Això a Twitter triomfaria moltíssim, però clar, no podeu oblidar que aquestes frases són la punta de l'iceberg d'una catequesi que és llarga perquè és complexa i que requereix paciència perquè està tota la vida per aprendre com funciona. I que punt madur, la segona característica que d'abans, la immediatesa. Avui coneixem totes les notícies a l'instant i cada que hagi passat a l'altra punta del món. Podem comparar la Primera Guerra Mundial, sobre la qual Antoni Coll va fer molts articles, amb la guerra d'Ucraïna, que encara vivim a dia d'avui. Antoni Coll, quan escrivia l'Iris, tenia notícies de la Primera Guerra Mundial per telègraf, dies després que hagués succeït el combat o que fos la notícia. Avui, en canvi, amb el mòbil podem saber en 30 minuts que està passant d'Ucraïna i on està lluitant l'exèrcit d'Ucraïna en cada moment enfront de Rússia. Assumir aquest canvi vital i social, des de la perspectiva cristiana, no és gens fàcil, perquè els temps de Déu són uns altres, i us diu el salmista, no? Vilans els teus ulls són com un dia que s'ha passat, com els adeu d'una guàrdia de vi. Quant temps ha passat entre que Sant Pau escriu la carta als romans i que els romans la van llegir? Com a temps van estar els romans esperant que es trobi la carta de Sant Pau?
En canvi, la carta de Sant Pau avui s'han llegit i en canvi els titulars de d'ahir ja no sabem quins eren. I això m'ha dut a la darrera qüestió que vull deixar avui, i no s'ho ja cap, perquè us està cansant una mica massa l'estona. Les brevetàries immediates dic que són dues característiques que des del meu punt de vista fan impossible que avui Sant Pau pugui ser prevista, però hauria pogut fer la feina que fa, no? I al final, aquestes dues característiques, les brevetats immediates, són fruit del mateix, que és la revolució digital. Comença a haver alguns autors que diuen que fa falta que el Papa faci una encíclica sobre la revolució digital. I jo sempre crec que és una idea molt interessant, perquè us podria ajudar, igual com fent sentir saber innovar en allò, utilitzar, a entendre com els catòlics es poden comportar per un món digital, en un món virtual. Però, amb independència que hi hagi aquesta encíclica, hi ha dos documents, l'any 2002, que va aprovar el Pontifici Consell de les Organitzacions Socials, que són molt interessants, perquè ja plantegen els problemes que implica el món digital fa 20 anys, que són problemes que no han trobat en resolució en els darrers temps, i en aquest sentit destaco una notícia aquesta setmana, que és aquesta petició que ha fet un dirigent d'una empresa nord-americana que es dedica a la intel·ligència artificial perquè el Congrés americà reguli la intel·ligència artificial. Quan qualcú que té un negoci vol que el govern reguli el seu negoci, vol dir que està veient que aquest negoci és molt perillós. Per això no faria aquesta petició que ha fet aquest directiu davant del Senat dels Estats Units. Però m'ho localitzes aquí, ja em va socar un fragment d'aquest document que es diu l'Església a Internet i que és l'any 2002 del Pontifici Consell per les Comunicacions Socials. Diu així: la realitat virtual del ciberespai té algunes implicacions preocupants tant per a la religió com per a altres àrees de la vida. La realitat virtual no substitueix la presència real de Crist a l'Eucaristia, ni realitat sacramental dels altres sagraments, ni tampoc el culte compartit en una comunitat humana de carn i ossos. No existeixen els sagraments d'internet. Inclús les experiències religioses possibles allí, per gràcia de Déu, són insuficients si estan separades de la interacció del món real amb altres persones de fe. Aquest és un altre aspecte d'internet que requereix estudi i reflexió. Al mateix temps, la programació pastoral hauria de considerar com dur les persones des del ciberespai fins a una autèntica comunitat i com després es podria emprar internet mitjançant l'ensenyança de catequesi per donar-los suport i enriquir-los en el seu compromís cristià. El fragment útil d'aquesta reflexió és el misteri de l'encarnació, el que és la paraula, el fer-ho i l'habitant de nosaltres. La nostra fe no és un fenomen virtual, l'Església no és una cosa virtual. Nosaltres creiem que Déu s'ha fet-ho en la persona de Jesús de Nazaret. És per aquest motiu que no podem reduir el cristianisme en el món de les paraules. L'encarnació us interpel·la perquè la paraula de Jesús esdevingui una realitat en el món que vivim. I crec jo, i amb això sí que ja acaba aquesta ponència, que la vida curta i sobrellarga d'Antoni Coll Marquès us proporciona un exemple eloqüent en aquest sentit. Aquest jove menorquí no es va conformar amb escriure en defensa de l'Església i de Jesús, sinó que es va esforçar perquè les seves paraules es concretessin en millores reals en la vida i en el seu temps. Moltes gràcies. Bé, tenim temps. Si algú vol demanar qualsevol cosa, estem a temps. I abans de començar l'altra ponència. Jo voldria fer un comentari, no és tant una pregunta específica i concreta esperant una resposta, sinó un cert plantejament, en relació precisament a el paper i a la conducta d'una figura com Antoni Coll Marquès, que té no només un gran dinamisme en el món del periodisme de començament del segle XX i fent expansió dins Menorca del moviment nacional, però també internacional, de la bona premsa, etc., sinó a més tota aquesta preocupació per intervenir, per crear i per promoure el sindicalisme agrari catòlic. I una pregunta podria ser, i per a què hi ha aquesta preocupació? Què està succeint perquè hi hagi a Menorca preveres, o fins i tot encara estudiants i seminaristes, que creguin que una intervenció dins la vida social, econòmica i del pensament de l'Església ha de ser promoure el sindicalisme catòlic agrari. Jo vull dir, per donar-li una mica de lògica, jo faig un plantejament que l'expost, per ser precisament comentat o no, acceptat o rebutjat,
que és el producte d'una evolució dels anteriors 30, 35, 40 anys important dins la història del pensament a Europa. Per què? Perquè quan comença el moviment de la bona premsa, primer s'ha produït algunes importants encícliques de Lleó XIII. Lleó XIII, a més de Rerum Novarum, que significa una reflexió del magisteri del papa en relació als drets socials de les persones, també és un papa que es preocupa per els mitjans de comunicació. I és aquell que diu i alerta en el presbiterat en general de l'Església Universal que el prevere, el capellà, ja no té només una missió que complir en el púlpit, fent sermons, fent homilies, explicant l'Evangeli, interpretant què és bo i què és dolent en la vida present de les persones, què és desitjable o què és rebutjable, sinó que també el té en els diaris, en el periodisme. I fa una crida a intervenir l'Església i els seus ministres, que és una altra expressió sinònima de prevere o de capellà, que també intervenguin en els mons de premsa. I per això comença a irrompre i és el que alguns han considerat que pertany al període del neocatolicisme que s'experimenta a Europa i sobretot també a Espanya, quan Espanya supera l'etapa del catolicisme integrista. Ramon Nocedal és el gran líder del pensament catòlic integrista, que creu en Dios, Pàtria i Rei, i en l'antic règim, no en els principis liberals que s'estan debatent, que s'estan consolidant a l'Espanya del segle XIX. I és per això, probablement, perquè a més, quan s'ha produït, no diguem que l'expansió de la industrialització i la revolució industrial és palesa en els anys 70, 80 i 90 a tota Europa. I la industrialització a què ha donat lloc? Ha donat lloc, primer, a la superació del socialisme utòpic, de Proudhon, Saint-Simon i d'altres, i ja s'ha fet, s'ha publicat El Capital de Marx i Engels i ja comença a circular els principis fonamentals del socialisme científic. Això sumat a l'obrerisme que dona lloc a la industrialització fa que l'Església troba la necessitat de també influir, de participar, de sortir a camí a les dissidències que els moviments, la Primera Internacional s'ha celebrat, la Segona Internacional s'ha celebrat a Europa. Ha d'intervenir la Església en la vida dels dissidents que està començant a crear i a produir el pensament socialista, el pensament liberal, etc. Jo crec que és per això que a Menorca també han atombat al segle XX l'Església amb més o menys explicitud, seguint més o menys fidelment alguns missatges de Lleó XIII, com també els havia seguit des del seu papa antecessor immediat, en Pius IX, d'intervenir fora del púlpit en la vida ordinària i diària de la societat d'aquest moment. Sí. No. Sí. Gràcies, Miquel Àngel, que les teves paraules són molt interessants d'escoltar. Al final, el problema sempre és el mateix. I és el que va respondre Jesús a Pilat, en els dies de Sant. El meu regne no és d'aquest món. Com podem transmetre l'Evangeli en un món que no és el de Jesús? Aquesta és la pregunta, i aquest és el problema que tenim. I l'hem d'intentar resoldre de qualque manera. Perquè al final hem d'intentar predicar una cosa que no pertany al món escritiu, que pertany a un altre món diferent, que qualque dia coneixerem si no vol. I aquesta adaptació és la que genera totes aquestes problemàtiques que tu estaves comentant i totes aquestes inquietuds, de les quals Antoni Coll Marquès és un bon exemple. Clar, quan la societat té una societat teocràtica, l'antic règim que tu vas mencionar, era molt fàcil. Els capellans només havien de dir missa, primers enxataments i poca cosa més. Però clar, que la societat desapareix amb la Revolució Francesa i no torna ni tornarà. I és aleshores quan comencen les grans evidents per l'Església moderna, que és com ha d'actuar davant d'una societat que no és ni de fort cristiana.
I cada dia és manco cristiana. I cada dia el poc que tenia ho va perdent de cristiana. Com ha d'actuar? Com ha de ser eficaç per transmetre l'Evangeli en aquesta societat? I l'Església, des de l'Revolució Francesa fins avui, ha tingut dues tendències. Tu mencionaves Pius IX i Lleó XIII. Ara podem deixar de Gregori XVI, que és el contrari. I de Pius IX en l'època final. I de Pius X, que també és el contrari, després de Lleó XIII. Vull dir que els dos models s'han anat alternant. El model intransigent de dir no, nosaltres som aquí una societat perfecta i aquí nosaltres estem molt tranquils a l'Església i el món aquest ja prendrà que ha d'obrir nosaltres, i l'opció, Lleó XIII, Antoni Coll, que intenta, d'alguna manera, estar dins el món sense oblidar mai que el nostre regne, el meu regne no és d'aquest món, com a dir Jesús a Pons Pilat, però intentant, en la mesura possible, que el món sigui més cristià, i que l'Evangeli ajudi a fer un món millor per a tots. I, en realitat, aquest és el missatge del concili. Aquest és el concili Vaticà II, si m'ho anava. Com aconseguir que realment l'Església pugui transmetre eficaçment l'Evangeli en un món modern que canvia completament i que ja no és cristià. És a dir, una vida com Antoni Coll demostra que és possible fer feina en aquest sentit. Ara, clar, podríem citar altres exemples de que pareix que han intentat i han fracassat. Però clar, quan perdem de vista que el meu regne no és d'aquest món, és quan comencem a fallar i quan comencen els problemes d'una església secularitzada que ja no és l'Església de Jesucrist. Per tant, aquest equilibri, aquesta ponderació és molt difícil i jo crec que tota una vida trobar l'equilibri que realment permeti fer feina pel bé de la societat i pel bé del món que ens envolta i els mateixos temps humans fidels a Crist i mantenir l'Església que és el que ha de ser, que és el regne de Jesús, aquest regne que no és d'aquest món. I gràcies per la intervenció, gràcies per l'estat. Espero que la seva resposta també hagi contribuït en el debat. Evidentment improvisada. Jo voldria posar de manifest d'una manera molt sintètica de quina manera aquest jove va ser un avançat per al seu temps i per la mentalitat que hi havia llavors. Toca dos aspectes realment moderns. Un és la presència de l'Església en el món sindical. Això ja s'estava fent a la península. Això ja s'estava fent a tota la regió valenciana. El pare Vicent ja anava per allí muntant sindicats agraris a la major part de les poblacions i ja n'hi havia uns quants. Al meu poble ja n'havia muntat un. Però aquí no s'enrotlla tant. I, sin embargo, ell no sabem d'on ho ha tret, supon que de lectures del que s'està fent a la península, però ja està absorbint aquestes idees i volem posar-les en la pràctica. El que passa és que en una mort als 26 anys no li va donar temps a res, però donem-nos compte, a més, que això no ho fa un prevere, això ho fa un seminarista, que encara no té, diguem, una categoria social per a capillar aquesta actuació. I el segon aspecte és l'aspecte de premsa. Sí, hi ha una gran empenta en l'hora i col·labora, en tot aquest moviment de bona premsa, etc. Però realment és sorprenent que ho agafen d'aquesta manera i ho porten davant amb aquesta força. La lectura que jo vaig fer del seu article sembla que l'any 23, quan es complia... 22, quan es complia el 50 aniversari del Bien Público, ratllant del periodisme carrera, això és una novetat absoluta. Hi ha que pensar que de l'any 22 no es realitzarà fins l'any 26, quan Herrera Oria, director del Debate, munta l'Escola del Periodisme del Debate. 4 anys abans, a Menorca, ja n'hi ha una persona que diu els periodistes deuen formar-se acadèmicament. Això, quan ho va dir Herrera Oria a Madrid, se'n van fotre d'ell. Se van burlar. L'ABC dia, bueno, quines coses, ara resulta que tenim que anar a l'escola. Doncs sí, hi ha que anar a l'escola i des de luego va anar molt bé l'Escola de Periodisme del Debate. Bé, simplement era destacar aquestes dues novetats i aquest món d'avançada
que ell projecta. Llàstima que la cosa no anés més lluny. Sí, llàstima no saben mai, no? Designis de Déu quins són. A vegades designa Déu que Toni Coll fes aquesta feina i ja està, no? Realment és el que va poder fer. Record també, no, que diuen les escriptures, que moltes vegades Déu elegeix allò més dèbil, no? Perquè les obres més fortes, les obres més contundents i més importants, no? I realment és admirable. Un alumnat de Ferreries, fill d'un pagès. És sembla el que devia haver estudiat abans d'anar al seminari, no? Fes tu el cor. I com és un 16, 17 i 18 anys, no? I realment és una cosa molt admirable i que jo, ho dic i ho dic personalment, m'ha fet pensar molt, no? De dir, ostres, és igual que sigui jove, és igual que estigui moltes coses a fer, no? Tu endavant i fer tot el que puguis, perquè al final no se mai on arribaran les teves idees. I una mica també era per el que deies amb el sindicalisme i també el que deia abans el Miquel Àngel, amb independència d'aquest debat que deia abans, no? De l'Església, el món, que és un debat complicat, i després un debat que hi ha moltes veus diferents, hi ha una cosa que és evident i la gent malauradament no és conscient, però tot és bé que ha fet l'Església en el món per fer un món més raonable, per fer un món més just, per fer un món més humà. És una feina que mai no la pagaran, que mai no la podran pagar. Jo sempre recomano un llibre que va llegir abans de pandèmia, d'un autor anglès, britànic, que es diu Tom Holland, i que es diu Cristiandat. I ell el que fa és una història del món des del punt de vista cristià. Ell va destacant aspectes de la història de la humanitat en els quals ha incidit el cristianisme. I l'ha fet canviar, aquest aspecte. I una de les primeres qüestions que aborda és el moment en el qual la gent va deixar de veure la mort pública com un espectacle com una cosa que no es diu públicament. Va pensar que quan van crucificar Jesús, els ajusticiaments eren públics, podia anar tothom a veure-los, no hi havia cap problema, perquè era una cosa acceptada, no que es metés qualsevol públic per part de l'autoritat. Això canvia precisament gràcies al cristianisme, que fa prendre consciència a la gent que no està en la mà de les persones es matar una altra, sinó que només és una decisió de Déu. I com aquest exemple molts altres, també posava exemples de cançons modernes que fan referència a l'amor, tot aquest discurs que hem d'estimar, són un discurs evangèlic en el fons. El que passa és que s'ha produït aquest procés de secularització que ens ha fet oblidar on està l'origen. Però amb independència d'això, insisteix, el bé que s'ha fet dins la societat de les iniciatives catòliques és un bé incommensurable. I és un bé que, malauradament, em sembla que avui en dia ja no us agrada a ningú, però que dels quals els catòlics estan molt orgullosos. Que intuïu per quin motiu va deixar d'escriure de prevora la seva obra literària de seminarista i després... Jo no ho sé i a més són... Treu pots atenció, no? Sí, serà difícil poder-ho esbrinar, però jo tinc la sensació, i en Joan Micans m'ha confirmat o no, que es devia entendre de qualque manera que era una mica incompatible en aquell moment exercir a ser sacerdot amb feina periodista, amb els temes que ho fa. És a dir, clar, el senyor Guillem Capón, que és magistral de catedral, que és director de l'Iris, era un sacerdot i feina periodista perquè dirigia un diari, no? Però clar, tenia un paper, diríem, més institucional, més de dirigir, més de coordinar. Però clar, a canvi era feina molt de batalla. Ells esperaven que fes falta per defensar les seves idees. I m'imagino que devia arribar a la conclusió que combinar sacerdoci amb açò, de vegades és la cosa més compatible del món. Això potser és la perspectiva, diríem, més institucional, més conceptual. I potser la perspectiva humana, Toni, i és que tu saps que això es diu per hores. I que al final, si fas una cosa, no fas una altra. I si aquest senyor havia de ser vicari, és mitjor. Havia d'estudiar a la València dret. I havia d'escriure en el diari, pobre, i més estava malalt, és que no devia tenir hores per fer tot, no? Sorprèn que fos una feina de joventut i de seminarista, sorprèn o no sorprèn, no ho sé, perquè aquestes dues perspectives són rellevants. En qualsevol cas, jo, llegint i interpretant la seva biografia, crec que el primer punt de vista era molt de pes. No devia arribar a la conclusió que el sacerdoci de qualque manera no era compatible amb continuar aquesta labor amb els temes que l'havia fet fins durant els anys que hem comentat avui. Perquè en aquestes jornades han sortit bastants preveres que durant el seu presbiterat dedicaven com a pastoral a l'escriptura, però supos que clar, he mancat de salut. Sí, i jo també crec que som autocatòlics, però clar, al segle XIX cal sí que és més normal un capellà escrivint articles de batalla a la premsa.
Però al segle XX, la això ja era una cosa una mica... N'hi ha hagut molts, jo evidentment que n'hi ha hagut moltíssims, però jo tinc la sensació que es va anar adquirint la consciència catalana és la cosa més adequada del món, no? Canviant les dues coses, no puc ser Bueno, la veritat és que sí, que a final del segle XIX, la segona meitat del segle XIX, hi ha moltíssimes persones que tenen formació, consciència i exercici de sacerdoci que es dediquen a la gran agitació periodística i a promoure publicacions de pensament catòlic i fins i tot animar altres indrets a que creïn les seves publicacions, etc. És el que alguns historiadors anomenen l'etapa del neocatolicisme des del punt de vista periodístic, no ja només des de vista estrictament religiós, catòlic, sinó també des de periodístic, aquest moviment del neocatolicisme que en Cerdà Salvany, per exemple, és el gran referent. I com també tot el moviment de Llaurader que crea l'Hormiga de Oro. L'Hormiga de Oro, per dir-ho ràpidament, és una publicació setmanal, ha tingut èpoques de quinzenal, altres de mensual. És la gran publicació a Catalunya, a Barcelona, del pensament catòlic en versió periodística. La informació, el debat d'actualitat, el debat polític, etc., també en mans de laics. Aquest gran moviment sí que es dona moltíssim en efecte fins al segle XIX i tal vegada fins al començament del segle XX. I després, per lo que sigui, jo no m'ho he plantejat mai i no sabria donar una resposta taxativa, sembla que comença a minvar en el segle XX. Encara que a Menorca i a Ciutadella en concret no és ben bé així, perquè, com comentava Antoni Fullana, hi ha noms en el segle XX que tenen un vincle de vida sacerdotal molt gran, molt important i molt intensa, que estan en el moviment de la premsa fins a la Guerra Civil Espanyola. Des de 1900 o 1901, per parlar del segle XXI, fins al 39 o el 36, que estan molt vinculats i són molt actius periodísticament. De fet, jo ho comentava ahir, les persones principals que estan en les grans capçaleres de pensament catòlic, fins i tot d'obediència diocesana, són persones que són al rector del seminari, el degà Febrer, són en Pere Mollcamps, que és mestre d'escola, és també vicerector del seminari i tenen, a més, funcions parroquials i estan treballant en les organitzacions netament eclesials. I també fan un periodisme intensíssim. Si no, no hauria existit el Vigía, no hauria existit l'Iris. Però és un periodisme de combat, vull dir, jo us llegeixo com a fragment d'Antoni Coll, que eren uns articles molt durs contra els socialistes, per exemple. No tenia cap contemplació, o sigui, de tirar sense insultar, però vull dir que era molt contundent. Hi ha un article que es diu un article que posa el socialismo padre del crimen. Un article que es titula així. Clar, això un article així quan escriu un capellà, ostres, vull dir, a l'Egea Católico, jo el que he llegit coses així, no, me sembla que no els van arribar a posar. El que és que això, Jaume, com està sorprenent que, diríem, a una certa formació per poder ser capellà, sí, i en canvi quan són ja capellans no tant. O sigui, sorprenents. Sí, no, és un punt sorprenent, però és el que va... Jo faig aquesta interpretació per això que us dic, perquè era un nom molt combatiu, no? Però, en fi, no sé. També tenim el cas del periodisme de bo d'Antoni Orfí Lapons, en Filaor, el fill de Llogalari. Aquest fill dels pagesos de Llogalari, propietari de Llogalari, va tenir una vida intensíssima d'agitació social més enllà del púlpit, a més de les seves condicions de prevere. I és un dels grans creadors del moviment agrari catòlic, es va de debò. El crea Sant Lluís, sobretot, on té molta ascendència personal, familiar, i a més que també està escrit a la parròquia de Sant Lluís, però és un gran agitador del moviment sindicalista entre el món de la pagesia de Mó i també a Sant Climent. I a més dirigeix el sindicat catòlic, la Federació de Sindicats Catòlics de Menorca.
la dirigeix una persona que ja actua de prevere, no encara de seminarista. Vull dir que hi ha casos que van dur en paral·lel la condició eclesial i la condició d'home a la lluita periodística. És un debat molt interessant aquest cas obert, Toni, i realment molts d'unes es concedeix abans, no? Fins a quin punt l'Església pot ficar en coses mutants. I també des de trobar el senyor Pepe Salot de qüestions lingüístiques el full de Ciutadella, que és el suplement cultural de l'Iris. El fa el senyor Pepe Salot, que és una cosa extraordinària de recerca, d'investigació, cultura popular, cançons, dites, i és molt profà, vull dir que és profundament profà, tots aquests continguts que li dona en el full, com es diu? El full dominical, jo diguem dominical, però suplement cultural de l'Iris, que es deia el full... Menorquí? El full menorquí. Bé, dins d'esta corrent, jo crec que tenim que citar, que no tan sols nomenar-lo, el qui és iniciador, que és Jaume Balmes. Jaume Balmes és el que comença a treballar a la premsa d'una manera molt... Però mira, de Jaume Balmes us diré una cosa, que també m'encanta, mentre amb Jaume Balmes, jo he llegit, tu no estàs d'acord, que quan havia de tenir una reunió, una trobada, com a periodista, com a polemista a la premsa, es vestia d'alt. No anava vestit de carregar. Jo això ho he llegit, no recordo. Com per denotar que quan hi ha una reunió, va tenir una política brutal, Jaume Balmes, en tota l'època de ser a Barcelona. I anava vestit de paisà, vull dir, però no de capè, no? I després, òbviament, quan anava a posar la sotana i es revestien amb unes litúrgies, no? Vull dir que és... Clar que la revista que ell feia, El Pensamiento de la Nación, era més política que no religiosa. Per tant, tal vegada ell volia deslligar la part religiosa de lo que era ell, que era un animador polític. Però si parlam de Jaume Balmes, han de parlar de Cuadrado, que és el seu gran deixeble... Però no era capellà. No, era capellà, però és la vertent a les Balears de tot el moviment que representa Jaume Balmes en el debat polític, en el debat social i fins i tot en el debat dinàstic, de si la segona s'ha de casar amb el seu cosí o no, arribar a una pau i acaben les guerres carlines, que és la gran posició dinàstica de Balmes. Cuadrado no és que siga el deixeble de Balmes, és que és un fill espiritual d'ell. Balmes és un petit, sí, és un Balmes. Quan ell el va veure que anava a hospedar-se en la mateixa casa en què vivia Cuadrado, és que la carta que li dirigeix al seu amic Aguiló a Mallorca és dir, escolta, això, mira què em passa, que ve aquí a estar amb jo. Casa nostra es va trobar a Madrid, sí. Bé, jo crec que devem passar a la següent intervenció. Gràcies. La siguiente